De totes maneres, t'he de dir una cosa, Cerdà. Digue'm. Crec que hem comès un error. Quin? Un petit error. I és Quin? doncs que hi ha un grup que probablement hagi fet més bolos i més rebelles que la salseta del Poble Sec. Qui? Podem arreglar aquest error. Digue'm. Sí? Que passi Toni Cruz, Josep Maria Mainat i Miquel Àngel Pasqual. La Quina sorpresa, Però és una sorpresa agradable o desagradable? Sou una colla de replegats. No, perquè el programa, ai... Com esteu? Veniu aquí. Explica'ns una cosa. Digue'm, Aquí, sí, vine, a vine. veure, digue'm. 4 anys que no volies fer televisió. I de sobte un dia la fas, i vens aquí, això, et veiem a les 2 de la matinada, a les 3, a les 4, tens unes audiències que ja les volgueren, les nacionals i tot això, i de sobte algun Ciències et diu, ara s'ha acabat. Ara que estàvem tranquils a Canet, que ja no venies a les cases, ara vens i ens... Ara tornarem a viure. Explica'ns-ho. No, però la gent que mana té dret a que un programa s'implementi, duri, i tot d'una tenen dret a dir fins aquí, no? I els altres, merda. No, dret, no he dit pas que no. Ens assegures, l'àvia, quan estàvem allà al llar de foc, sempre deia, quan vinguin els nostres, haurem de fotre el camp. A veure si passa això, Que pot ser. Màrius, tu sabies que venien? No m'ho explica Era una res. sorpresa. Només ho sabia jo. Una sorpresa. A mi m'han dit, sobretot no li diguis. I com que no t'he vist, tampoc tinc l'ocasió. Però et vaig enviar un missatge l'altre dia. Josep Maria, mai se sap si reps els missatges o no. Els vídeos. No surt? No. És un cas de que mai sé si sí, si no, si tens el mateix telèfon o no. Jo, a veure, deixa'm mirar. Amb ells, l'altre dia recordava, un tio em diu, jo no sé amb qui parlava, que diu, soc d'Òrrius. I dic, jo hi va haver una nit, perquè, esclar, encara, ara sembla que tinguem una edat semblant, però jo... Perdona, tu t'has fet una mica més gran que nosaltres, No, però va haver una nit que, clar, jo podia anar amb ells a actuacions i tal, i vam anar Òrrius, Dos Rius i després els bombers de Barcelona. Sí, senyor. 3 actuacions amb... La juerga catalana, nens. La juerga catalana. Sí. Però heu comptat quantes actuacions heu fet al llarg de la vida? Al llarg de la vida, En qualitat de la trinca, Nosaltres en fèiem 200 l'any, llavors. 200 l'any per 25 anys deuen ser unes 5.000, no? Sí. El meu pare deia que Sense comptar els doblets, El meu pare deia que teniu lloc per venir al vol o no. El meu pare sempre feia les preguntes en negatiu. Ja que teniu lloc, no. I tot, sí, vine. Després, avui aneu a aquest poble, que ja hi sé que s'hi va per aquí, ja havia estat estudiant l'itinerari. I anàvem Tu amb també furgoneta, venies, però de totes formes, Sí que venia. No, el Xavier també venia, Però anàvem amb furgó tots junts i cantant i que No. Ai, Tres m'imagino la cotxes. seva Mira, gràcia. tot d'una... Sí, tot d'una anàvem amb un cotxe a la nit, 3 cotxes, i tot d'una... Una roda del cotxe del Josep Maria. Sí, sempre estava. I dius, hòstia, per què ha sigut això? Però el que fotut és que surt ell del cotxe amb una llinterna, mira la roda 1, mira la roda 2, mira la roda 3, que no hi era, mira la roda 4, i diu, deu ser el cigonyal o alguna cosa, perquè feia un soroll raro. Hosti, Déu-n'hi-do. Som un cabron de... Perdó. I la roda la van anar a buscar amb un camp de blat que hi havia allà a 100 metres, perquè va seguir corrent. No, jo estic conduint i sento que clac, sí que he passat i veig una roda que m'adalanta. Sí. No, conduir fent bolos... No, bromes a part, fent bolos un darrere l'altre és jugar-te la vida, Sí, home. El primer que arribava... Sobretot anar darrere d'ell. Sí, no, amb ell. No, que ningú més accidents ha sigut ell. No, és que... És igual, no es posaran d'acord, ja ho sé. No, el Toni és qüestió de... Jo vaig com els senyors aquells que van agafats així. Saps que s'agafen així amb les dues mans? I... Encara... Però ja no es pot córrer, però és igual. Ell té la sensació de que corre molt. Després una altra cosa. El primer que arribava a tots els bolos era el Miquel Àngel. Sí.
Però jo ho vaig fer tota la vida i per no perdre el costum, ja. Sí, sempre, però arribàvem... 3 hores abans, Sí. No, nosaltres arribàvem i ell ja estava vestit i tot, ja, Sí, sí. A mi m'agrada respirar a l'escenari. Clar, home, i guanyar-se el públic, I amb els de la- controlar... Els ballarins aquests ho fan. No, i els de la comissió de festes, tota aquella gent... I tu allà xerrant. Sí, et conviden a alguna coseta i vas fer... I és cert que el que més triomfava a Comarques era el Miquel Àngel? A Comarques. Sí, vull dir que la gent de Comarques... Sí, Això... I el Toni més de l'àrea metropolitana, no? Tens pinta que... Bueno, Jo no. Diu, bueno, tu, escolta'm, tu De ara... qui és ara aquest mateix. estudi? Jo triomfava... Per saber de què anem. la de secció veritat que femenina. sí, ja podem tancar les portes de la casa i tot això, perquè la setmana que ve ja començaràs a venir a tocar els allò, Sí, no? sí, ja Sí, vindré, sí, ja no tinc cap vindré, dubte. no tindré Quina pena. programa. Sí, home. Escolta'm, t'ha agradat la sorpresa? Molt. Sembla que esta subida, Escolta, com a casa. El teu amic que feia 30 anys que no ho veies. Bueno, el vaig veure abans Esta d'ahir, subida. Sí, esta subida, però... Doncs au, Estas quan vegades. queda Cau ja? cap a casa. Ja estem, no? A casa, no? Ah, no Hem d'anar a tu tirar sabràs. patats i aquestes coses. Anem a veure alguns vídeos d'Obrim Fils, no? Va. Vinga, va. Va, obrim Vinga, va, fils, vinga. mirem. No, El cap